Una altra entitat que ens visita quan passen ara mateix 11 minuts de les 12 del matí és la penya blanc-blava de la nostra ciutat de Viladecans. I tenim aquí amb nosaltres el Santi Trujillo, que és el seu president. Molt bon dia, Santi. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Com estan en aquesta mostra d'entitats per vosaltres? Home, està molt bé, jo crec que millor que l'any passat, i compte que per nosaltres és molt important aquesta mostra d'entitats perquè ens donen a conèixer a tot el poble. La gent passa i es fa soci, per dir-ho així? Bueno, n'hi ha de tot, no? No és que siguin un munt, però sí que s'interessen, pregunten i li donen informació. Que sàpiguen que a Viladecans hi ha una penya de l'Espanyol. Perquè fins ara no era molt coneguda la vostra penya. No, home, a veure, coneguda, pensa que nosaltres portem ja 3 o 4 anys que estem a la fira. Aleshores sí que es coneixen i també nosaltres fora de la fira durant tot l'any doncs mirem de fer arribar la gent que estem aquí, però com t'he dit abans la fira és un escaparat molt bo per nosaltres. Esteu fent alguna activitat especial per aquesta mostra? Bueno, activitat no estem fent... tenim roba, portat roba del club que ens ha cedit, aleshores, desgraciadament, com saps, no és molt fàcil a Viladecans trobar una tenda que puguis comprar roba de l'Espanyol. Sí. Aleshores, nosaltres li hem demanat al club que em deixi roba i la tenim aquí per la gent que vulgui comprar alguna prenda de l'Espanyol que la tingui a prop. O sigui, perquè la gent de l'Espanyol sempre esteu una mica més marginats, no? Sí, diguéssim que sí. Està canviant, això està canviant. Sembla que ja no fa tanta por dir que un és de l'Espanyol, no? Però per què feia por? Jo m'ho pregunto, No ho sé. No, suposo que perquè quan és petit, en una classe, n'hi ha 40 nens i n'hi ha 30 del Barça, 9 del Madrid, o 8 un del Betis i un de l'Espanyol. I sembla que doni por. Un del Betis, això és important, que n'hi ha un del Betis o del Sevilla, sempre, no? Sí, sempre n'hi ha algú del Betis o del Sevilla, també, sempre. I aleshores trobes una mica sol i no, sembla que no ho vulguis dir, no? Però jo sempre dic que ser de l'Espanyol és especial, per això mateix, no? Perquè s'ha de ser molt valent i tenir molta força. Sempre es diu que els espanyolistes patiu, contínuament. Sí, mira, aquesta temporada anàvem molt bé, després la cosa es va troncar, però bueno, mira, està la cosa com està i esperant en la propera temporada a veure si tenim més sort. Bueno, l'any passat vau tenir una alegria seguidament d'un disgust, però bueno, va ser una bona temporada. Va ser una temporada recordant-nos de la UEFA, que van fer una UEFA magnífica, van arribar a la final, va ser tot molt collonut i al final doncs un altre cop als penals em van deixar sense el títol, però bueno, tornarem. A per aquesta, no? A per aquesta Copa. Per la Copa de la UEFA. No sé, espero que no trigar 20 anys més com aquest cop, però jo estic convençut de que tornarem. Santi, per què fer una penya blanca i blava? Vull dir, quina gràcia té, a banda de ser seguidor, estar dins d'una penya? Què aporta una penya? Bueno, a veure, els de la junta directiva ens aporten molt de treball i moltes hores que li traiem a la família i al nostre esbarjo personal per donar-li a la penya. El fet de fer la penya, doncs, que la gent que és de l'Espanyol tingui un puesto, un local on anar i parlar de futbol i estar en família. Una mica el que parlaven abans, no? Que no es trobi sol, no? Que pensi que n'hi ha molta gent de l'Espanyol i que aquí estem nosaltres per estar tots junts. Perquè veieu els partits plegats, organitzeu sortides, no? Quan fa falta, per anar a animar. Tots els partits de Lliga Montjuïc posem autocar, per anar tota la gent que vulgui anar en autocar, per anar junts, i després procurem fer moltes activitats. Aquest any sembla és el tercer any que fem una pujada a Sant Ramon, que li diem pujada popular blanc i blava a Sant Ramon. Aneu tots amb la samarreta blanc i blava? Bueno, gairebé tots, no? I com això també fent algun dinar al local, tornejos de dominó, de futbolín. Intentem que... A veure, l'Espanyol és el que engloba tot, no? Però també intentem que no sigui tot futbol i que sigui també un punt de reunió entre amics. Vaja, que heu fet nous amics. Sí, molts amics. Realment van arribar a sorprendre la quantitat de gent que va vindre dient, ostres, que jo soc de l'Espanyol i no sabia que n'hi havia una penya aquí, hòstia, que alegria. I això doncs, és de les poques satisfaccions que et dona l'estar un dia tras l'altre treballant per la penya. Quants socis sou ara?
Ara mateix, van acabar, o acabem la temporada ara, que ja acaba, amb 200 socis, perdona. No està malament, no? No, 200? no, està molt i molt bé. Ara comencen les renovacions, ja sabem el que passa, esperem que la gent continuï animada i podem aguantar aquests 200, si són més, doncs molt millor. Perfecte. Doncs Santi, espero que tingueu molt d'èxit amb aquesta nova temporada. Ara fem una mica de descans, no? L'estiu, com es fa sempre. Sí. Comencem al setembre amb les piles carregades, amb la temporada. I gràcies per estar avui amb nosaltres representant a la teva penya com a president, la penya blanc i blava de la ciutat de Viladecans. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-me. Fins a propera. Adéu.